Hola, bona nit. Avui parlarem d'un problema que es preocupa força. Es pot ser feliç vivint només amb un colló? La meitat de la població viu parada a fimosi, mientras la alta meitat es pregunta... ¡Dios mío! ¿Es que siempre tenemos que oír el mismo rollo en la tele? ¡Bah! ¡Oh, un videoclip cutre de los 90! ¡Hostia! ¡Es el puto Jordi Pi! ¡Joder! ¡Me cago en la puta! És la pitjor merda que he vist i escoltat. ¿Por qué le han dejado salir de casa? ¡Tendría que estar en la cárcel! ¡Menuda pinta de maricón! És horrible. ¡Es vergonzoso! ¡Es indignante! ¡Tendrían que quemarle en una... No té cap noció... M'avergonyiu, nois, parlant a les esquenes de la gent com putes porteres. Capità, com és que surt a la tele vestit com Axl Rose? És una història molt llarga. De debò t'interessa? No, cenyeixis a la pregunta. A principis dels anys 90 vaig tenir una breu carrera musical aprofitant el boom del rock català. Vaig treure un disc que va tenir un èxit moderat gràcies a aquesta cançó, Des que em vas deixar. Com és que va deixar la música? Ai... Quan vaig entrar al cos dels Mossos d'Esquadra vaig descobrir la meva veritable vocació i a poc ho vaig anar aparcant. Però mai oblidaré aquella època. Sí! Vivia al límit! A saber quantes ties em vaig follar durant aquells anys! 1, 2, 3... Impossible comptar-les! Tenia talent, sí! Cada dia era un regal! La meva vida, en canvi, ara fa pena! Però ara és astronauta, l'únic capaç de portar a terme aquesta titànica missió. A la merda la missió! Dimiteixo! Què faig jo aquí fent d'astronauta si el que realment he estat sempre és estrella de rock? Nena, torna amb mi, per favor. Des que em vas deixar, no he tornat a ser el mateix. Gràcies, Catalunya! Sou un públic meravellós! Bravo! Us estimo! Adéu! Tornaré! Gràcies! Sou un públic meravellós! Gràcies, Catalunya! Jordi! Jaume, el concert s'ha acabat. Pots marxar, si vols. Per favor, Jaume, no entrem en un bucle, vols? Haig de fer una trucada molt important i no puc fer-la si tu no calles. Però què és això? Collons! Poso que no puc fer-hi res. Els meus concerts es caracteritzen per la gran participació del públic. Senyor, crec que tinc la solució. Molt bé, Ojal, i ara que estàs en ratxa, connecta'm al telèfon. Haig de fer una trucada molt important, en Gerard Quintana. Aquest tio m'ajudarà a tornar. El coneix? I tant que el conec! Jo vaig ser qui va portar aquesta sangonera de la maneta a les discogràfiques quan encara no el coneixia ni sa mare. Si no fos per mi encara estaria cantant Una casa ocupa, el molt desagraït fill de la gran... Ei! Què passa, Gerard? Com estàs, figura? Sí, hola, qui és? Hola, Gerard! Sóc jo, en Jordi Pi! Oh, hola, Jordi! Quant temps sense saber res de tu? Com va? Com estàs? Bé, ara sóc astronauta. I tu què? Liadíssim, no? Explica, com estàs? Sí, embolicat aquí presentant el d'Aterrat Enterrat, preparant coses noves, també d'entrar a l'estudi de gravació d'aquí poc... Sí, escolta, nena, que mira, que torno a la música. Ho tinc tot pensat, gravarem un dia junts per ajudar-me a començar. Què et sembla? Tu i jo la liarem parda, saps què vull dir? Ves trucant a TV3 perquè els hi farem la cançó de l'estiu. Què me'n dius? És una broma, no? Jo no faig broma quan parlo de rock and roll. Ni de conya. Com? Després de tot el que he fet per tu, desagraït de merda? Ei, tio, he escoltat el teu últim disc. Fot pena! Serà desgraciat! Maleït, Un veritable càncer social Però què s'ha que la pensat, aquest ciutadania tio? exigeix Engegar-me erradicar d'aquesta dels manera, nostres carrers. maleït. Senyores i senyors, tenim una notícia d'última hora. El Gerard Quintana, ex-líder del mític grup Sopa de Cabra, és mort. ¡Oh! ¡Jordi! ¡Ven! A lo mejor te interesa ver esto. Sopa de Cabra ha mort fa exactament 35 segons després de mantenir una acalorada discussió telefònica amb una persona no identificada. Jordi Pi! 1! Gerard Quintana! 0! Les primeres imatges del moment en el qual podem veure milers de fans que estan aglomerats per acomiadar el seu ídol fora de l'hospital on descansa ja
el seu cos inert, sense vida. I bé, em comenten que tenim una trucada. Sí, endavant. Hola, bona nit. Catalunya, perdut un dels seus fills més estimats, però hem de ser forts. És per això que m'ofereixo llançar des de l'espai les seves cendres, perquè brillen al firmament com l'estrella que va ser en vida. Durant l'acte més cantaré una cançó en el seu nom. Entenc, però... perdoni, no sé amb qui parlo. Amb qui parlo, sisplau? Eres un puto chaquetero. Un geni del màrqueting, voldràs dir. Quan llancem les cendres d'aquest pobre desgraciat a l'espai, aprofitaré l'atenció dels mitjans per rellençar la meva carrera musical. ¿Y te van a dar los restos así sin más? Pensaba que estas cosas tenían más papeleo. Jo la paperassa me la passo pels collons. Jaume, encarrega't que ens enviïn l'homenatjat. Jaume no està. Tant se val, jo mateix faré la gestió. Collons, seran malparits i el podrien haver incinerat ells, no? Home, això hauria d'haver avisat, senyor. Així és la burocràcia. Tío, esto es tétrico. Sóc una estrella, una gran estrella. Que no et pugui la pressió. Oye, Jordi, no es que me importe, pero no podemos tirar a este el espacio de cualquier manera. Agafa els polvos de talco del Jaume i els poses per la finestra. Creus que algú pujarà a comprovar si són cendres? ¿Y qué hacemos con él? Si lo dejamos aquí se pudrirà. Collons, porta molts anys, podrit! Per mi com si el tires pel vàter, per l'amor de Déu! És que haig de pensar jo en tot! Oh, la meva úlcera m'està matant! Senyor, prepari's, que començarem el concert. Oh, cal! Treu el disc de posar-me en situació! Esto. Ai, quins nervis al meu estómac! Senyor, atenció, prepari's, que entrem en directe. En 5, 4, 3... I a continuació us oferim les imatges que ens arriben directament des de l'espai, on la nau Ramon Lluís II ha començat a extendre les cendres del Gerard Quintana com a últim homenatge d'aquest genial Vagis preparant! Un no pot evitar sentir-se miserable i petit veient aquestes imatges. Connectem ara a l'interior de la nau on el seu capità ens deleitarà amb una melancòlica cançó. Des que em vas deixar, oferim-li un fort aplaudiment. Bona nit, malparits! Estic confós. Aquesta era la cançó? ¿Qué? Un mal día, ¿eh? Més o menys, Fermín. Més o menys. Ai. Serà que alguns no neixen per ser els millors, Jaume? Suposo que no, senyor. Sap què? No sé si li he explicat mai, però jo sempre havia volgut ser mosso d'esquadra. El que no em van acceptar perquè tenia estil... Vaja, ho sento. Suposo que això t'hagués ajudat a triomfar més amb l'estil. Bé, és que no ho sé, senyor, perquè jo sóc verge. Verge? Sí, i ni tan sols estic segur de saber com es practica el sexe. Hi ha alguns punts molt confusos. Vaja, ho sento. No pateixi. Brindem? Esclar, salut. Per nosaltres, senyor. Per nosaltres. Com t'ho fas, Jaume? Perdoni, senyor? Com aguantes tots els dies entre tanta mediocritat? Quan penso en la teva vida només puc pensar en un llarg camí d'humiliació i patiment constant. I tu, en canvi, estàs sempre tan, diguem, vital. Bé, intento pensar que podria ser pitjor, sap? Ja, suposo que tinc un mal dia. Digui-li a ell, senyor. Des que m'has deixat no he tornat a ser